Bona tarda, amics i amigues de Procortum. Possiblement una de les coses que varen deixar a Sicília durant l'edat mitja sigui la cosa nostra. Segons el jutge de la Mata, aquesta és una tradició nostrada que encara segueix en preu. Presumptament, una de les famílies que ha mantingut aquesta tradició al llarg dels anys ha estat la dels Pujols, que serà processada com a organització criminal. Molts pensem que el procés és una cosa que es va iniciar el dia que aquesta família va deixar de ser intocable. I la pregunta, per tant, és si aquest judici pot significar la fi del procés. Per això porta el Jaume Reixac, en qui us deixem. Endavant, Jaume, i gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Bé, no cal dir-vos doncs, que jo visc ara uns dies d'especial alegria perquè la tasca que alguns periodistes, entre els quals m'hi compto, van començar ja fa molts i molts anys de gratar què hi havia sota del règim que havíem que s'havia instaurat a Catalunya, doncs finalment ha quedat concretada en aquest acte del magistrat José de la Mata, que ocupa exactament 509 folis i que recomano vivament que tothom que tingui una estona llarga se'l pugui descarregar i llegir, perquè és una investigació i una explicació molt precisa, molt quirúrgica, de totes les malifetes d'aquesta trama de corrupció que malauradament hem patit a Catalunya des de fa pràcticament 40 anys. Per tant, doncs, aquesta llarga investigació que ha començat el jutge José de la Mata i que encara no està acabada, crec que és un punt i a part molt important en la història de Catalunya. Malauradament, per totes les complicitats que va establir el pujolisme amb els poders mediàtics, econòmics, judicials de Catalunya i també a Madrid durant tants anys, molts dels fets que ara apareixen reflectits en aquest acte de processament havien ja estat denunciats per periodistes com mi mateix. El que succeeix doncs, és que hem viscut absolutament aïllats, absolutament silenciats per als grans mitjans de comunicació que tenien els altaveus, en tot cas, per fer-ho arribar a l'opinió pública. Per tant, ha costat molts anys, gairebé doncs, 40 anys, dels quals doncs, el Triangle ara n'ha fet 30 d'història, d'existència, però ha estat aquesta convicció de que el pujolisme que va arribar l'any 1980 al poder es va convertir ràpidament en un règim autocràtic, un règim corrupte i que com a catalans, com a persones que creiem que la democràcia que va néixer l'any 1978 amb la Constitució doncs, ràpidament ens va quedar prostituïda i menys tinguda a Catalunya. Dir-vos, en fi, a tipus d'exemple, doncs, he agafat l'edició número 1 del Triangle de l'any 1990. En fi, ja aquí titulàvem a portada, modestament, Quina pudor! I apareixien doncs, com a personatges el Pujol, el Molins. En fi, parlàvem del Prenafeta, parlàvem de l'Alavedra, ja en aquells moments, a l'any 1990, el petit Triangle doncs, ja tenia molt clar el que succeïa a Catalunya i intentàvem explicar-ho. Però bé, hem tingut de picar moltíssima pedra fins a arribar a aquest acte de processament del jutge de la Mata de dijous passat, que és un altre dia del mes de juliol, en el qual doncs, sembla que és el mes en el que passen coses a Catalunya, coses importants, perquè no oblidem que va ser ara per a 6 anys, el 25 de juliol de l'any 2014, quan es produeix la confessió de Jordi Pujol explicant la historieta de que el seu pare li havia deixat uns diners a Andorra, que ara el jutge, precisament, ha dit que després de les investigacions fetes no hi havia cap mena de constància, i, per tant, arriba a la conclusió que això és una mentida, una més. Bé, doncs, aquest juliol, en aquest cas del 2020,
també és una gran, gran alegria que finalment aquestes 509 pàgines de l'acte de processament posin negre sobre blanc el que hem vingut dient, el que hem vingut denunciant, el que hem vingut explicant reiteradament durant tants i tants anys de quin tipus de règim havien permès que s'instaurés a Catalunya. Bé, jo en aquest moment, en fi, voldria també tenir un record per una noia que es diu Victoria Álvarez. Aquesta noia que en una època de la seva vida va mantenir una relació amb en Jordi Pujol Ferrusola, amb el fill primogènit, va ser ella la que va tenir la valentia el 17 de gener de l'any 2013 d'anar a l'Audiència Nacional i explicar el que ella havia vist d'aquesta relació de parella amb el Jordi Pujol Ferrusola i, més entre altres detalls, doncs, com veia que traginava muntanyes de bitllets amunt i avall d'Andorra. I és a partir de la declaració d'aquesta noia a l'Audiència Nacional quan comença el procediment a l'any 2013, a començaments del 2013, que ara, 7 anys després, ha desembocat en aquest auto de processament del jutge de la Mata, en què qualifica d'organització criminal tota la família Pujol, dirigida per al matrimoni, per al Jordi Pujol Soler i la Marta Ferrusola, i en la qual també hi ha implicats i processats els peixos grossos que envoltaven aquesta màfia que hem tingut a Catalunya i en la qual doncs, figuren doncs, el Sumar Roques, el Cornado, el Vilarrubí, en fi, persones que durant anys en el Triangle hem escrit i hem escrit i hem escrit i que finalment ara, i a partir de que aquesta noia té la valentia a l'any 2013 d'explicar-ho davant l'Audiència Nacional, que hem arribat a aquest punt precisament dijous passat d'aquest mes de juliol de l'any 2020. Dir-vos doncs, també que aquesta llarga lluita per posar en evidència i posar en coneixement tot el que ha passat durant els anys de govern de Jordi Pujol i dels seus successors, d'Artur Mas, Carles Puigdemont, Quim Torra. És ben curiós també, però que és gràcies a que en un moment determinat qui era president del govern espanyol, Mariano Rajoy, decideix que ja n'hi ha prou de tapar aquesta omertà i és qui dona llum verda a que es puguin destapar els draps bruts de la família Pujol. Això és, en fi, en temps del ministre Jorge Fernández Díaz. Vull dir que té realment un sentit de vegades increïble la història. Com és possible doncs, que, sabent tot el que havia succeït i en casos doncs, com el cas Casinos, el cas Prenafet, el cas Alavedra, el cas Cullell, en fi, tants i tants casos de corrupció que hi va haver durant el pujolisme, que, òbviament, els governs centrals de cada moment n'eren coneixedors, que, òbviament, els serveis secrets espanyols n'eren coneixedors, ha de ser, en temps de Mariano Rajoy i del ministre Jorge Fernández Díaz, els que jo crec que, per vergonya de l'esquerra, i concretament del Partit Socialista, que va governar tants anys a Espanya, és el PP qui decideix que s'ha acabat de mantenir aquest silenci i que és el que decideix tirar la manta i llançar la policia patriòtica, els Villarejo, els Del Pino, etcètera, etcètera, a la cacera dels Pujol. I és això el que finalment permet que el jutge José de la Mata hagi tingut la informació i hagi pogut comprovar i hagi pogut demostrar tota una enorme llista de casos de corrupció que queden reflectits en aquest acte de processament. Aquest acte de processament no és la integritat de la trama corrupta dels Pujol. Es refereix només a l'activitat
del matrimoni i de 6 dels 7 fills. A banda hi queda l'Oleguer Pujol, el petit, que és el que movia les finances de la família a nivell més internacional, que movia enormes quantitats de diners. És l'Oleguer Pujol, el petit, qui fa, per exemple, l'operació d'adquisició de la xarxa d'oficines del Banc Santander, una operació d'uns 3.000 milions d'euros. I aquesta peça del sumari encara no està acabada la investigació i, per tant, tindrem més novetats de les finances i de les activitats corruptes de la família Pujol, en la mesura que l'Oleguer era un mag dels paradisos fiscals. Ell es movia com peix a l'aigua per Guernsey, per Luxemburg, per Liechtenstein. Tot això encara no està exhumant, no està acabada la investigació, queden comissions rogatòries internacionals que han d'arribar i, per tant, coneixem doncs, només aquesta part que fins ara ha fet pública el jutge José de la Mata en l'acte de dijous passat. I també hi ha una altra part molt interessant, molt important, que no ha sortit a la llum pública, que és el cas del USB, del pendrive, que finalment el jutge José de la Mata va decidir no incorporar en el sumari. Aquest pendrive, tinc un exemplar per aquí, aquest pendrive, és una còpia d'un altre pendrive, òbviament, però és molt important en la mesura en què hi ha moltíssima documentació d'una etapa dels negocis de Jordi Pujol Ferrusola, que és dels pactes del Majestic. Quan hi ha els pactes del Majestic, a banda dels acords polítics que s'estableixen entre el govern de José María Aznar i Jordi Pujol, el sotogoverno o les clavegueres del PP i de Convergència també es posen d'acord i arriben a un seguit de negocis en comú. I això és el que hi ha en aquest pendrive. Aquest pendrive recull una època al voltant dels anys 2000 en què Jordi Pujol Ferrusola, el germà del qui era conseller Felip Puig, en Jordi Puig, i el nebot de l'Ignacio López del Hierro, el marit de la antiga ministra Dolores de Cospedal i exsecretària general del PP, es posen d'acord per muntar tota una trama de negocis internacionals molt important. Es mouen per Mèxic, es mouen per República Dominicana, es mouen per Gabon, es mouen per Uganda, es mouen per Estats Units. En fi, hi ha tot una trama de negocis que, tota vegada que l'origen d'aquest pendrive procedeix del robatori que es va fer en el despatx de Jordi Pujol Ferrusola, en què una persona va accedir i va copiar els continguts del seu ordinador, finalment el jutge José de la Mata va decidir no incorporar aquest pendrive en el sumari, però el seu contingut ha estat reconegut com a cert per al propi Jordi Pujol Ferrusola i és una peça també molt important, molt interessant, que no ha quedat exhumada en el sumari, que no ha quedat exhumada en l'acte de processament, però que dona moltíssima informació sobre les activitats corruptes, mafioses de tota aquesta colla. Dir-vos doncs, que l'acte de processament és la culminació d'aquesta llarga investigació que vam iniciar doncs, un grup de periodistes que després la justícia es va prendre seriosament, però que jo crec que arriba tard i tal vegada aquest arribar tard serà una de les causes perquè molts dels delictes que queden reflectits en aquest acte de processament caiguin en la prescripció. Per exemple, ja està clar que Jordi Pujol Soley, que està acusat i s'ha demostrat que tenia un compte a l'Ambanc, a Andorra,
aquest compte que va obrir amb un ingrés de 307 milions de pessetes en efectiu a l'any 2000, segons la investigació i el dictamen que ha fet Hisenda, que el delicte fiscal imputable a l'obertura i manteniment d'aquest compte, que seria aproximadament d'uns 900.000 euros, hi ha una resolució, un dictamen d'Hisenda d'ara del passat mes de desembre, dient que aquest delicte ha prescrit. Per tant, en funció de com evolucioni el procediment, ara s'ha obert un termini de 30 dies perquè les parts, defenses fiscal, qualifiquin i presentin les seves conclusions en funció d'aquesta part del sumari que ha activat i que ha donat a conèixer el jutge José de la Mata. El que sí que queda clar és que l'expresident de la Generalitat quedarà exculpat per prescripció. I tal vegada succeeixi el mateix amb Josep Pujol Ferrusola, perquè ell ha pagat en el seu moment les sancions per el fet d'haver tingut la seva fortuna amagada a Andorra i en altres paradisos fiscals. És possible també que les noies, la Marta i la Mireia, també quedin exonerades i per prescripció del delicte fiscal. En fi, és molt possible que el judici acabi gairebé amb poca cosa. Suposo doncs que s'acabarà condemnant a Jordi Pujol Ferrusola, el primogènit, que és el que movia fonamentalment les finances i el diner negre de la família, la seva exdona, la Mercè Gironès, amb la qual van treballar conjuntament i també tenien comptes conjunts a Andorra i en altres paradisos, però caldrà veure què succeeix amb l'Oleguer Pujol, òbviament, però el que sí que queda clar és que un cop això arribi a judici, espero doncs, que serà en un termini de 6-8 mesos, aquesta part del sumari, és molt possible que s'acabi amb l'absolució per prescripció de l'expresident de la Generalitat. Tot i això, crec doncs, que la principal, en tot cas, condemna que ha tingut ja i que té Jordi Pujol Soley, l'expresident de la Generalitat, és l'ostracisme que pateix, el fet de que no pugui sortir de casa amb la tranquil·litat de que no es pugui trobar persones que l'increpin o persones que en fi, doncs, li retreguin la seva conducta. I soc dels que pensa que la pitjor presó que pot tenir una persona és casa seva, és la por de sortir, la por de no poder passejar-te lliurement per als carrers. I en aquest sentit sí que és clar que tant Jordi Pujol com Marta Ferrusola, i més a partir d'aquest acte de processament, que recomano absolutament que tingueu la paciència, però que és molt interessant i important que es pugui llegir i que pugui ser de coneixement públic, crec doncs, que confirma i deixa ben clar quin és el tipus de govern i de governs que hem tingut durant tants i tants anys a Catalunya i quin és aquest sistema mafiós, corrupte, que ens havia portat Pujol. També és interessant, en funció de l'actualitat en la que en fi, estem immersos, lligar un cop més, que em sembla doncs, que és molt clar, la caiguda dels Pujol a partir de la confessió que fa el 25 de juliol del 2014 i explica la historieta de la deixa del seu pare amb la posterior abdicació del rei Juan Carlos. Quan Pujol, l'any 2014, en el Parlament de Catalunya, adverteix que si se serren les branques de l'arbre, al final el que passa és que cau un niu, cau a l'altre, cauen els nius, és obvi doncs, que es referia en clau el que aleshores era el cap de l'estat espanyol, el rei Juan Carlos. Perquè, en fi, són coses no massa conegudes, però que hem anat explicant en el Triangle durant aquests 30 anys. Però hi ha una connexió també directa entre les clavegueres
de convergència de la Generalitat de l'època pujolista amb les clavegueres que sempre han envoltat Juan Carlos I. I hi ha un negoci, per exemple, que van fer plegats, que va ser l'any 1986, amb les loteries de la Generalitat. Si recordeu, els que ho recordeu, doncs es van posar en marxa unes modalitats de joc, el rasca-rasca, la loteria 649, en aquest negoci que va posar en marxa la Generalitat, es va adjudicar a una empresa que es deia l'Uditec, en la qual hi participava Casinos de Catalunya, en la qual hi participava una misteriosa societat que encara no hem acabat mai de saber qui hi havia al darrere, que es deia Imperial Trading, que tenia presència i ramificacions en paradisos fiscals, també de les Illes del Canal, de Jersey, i hi havia també una societat que es deia Inversions Ponent, en la qual hi participava amb un 33%. En fi, la persona d'aquesta societat era el príncep Zurab Chukwutuwa, una persona de l'entorn íntim de l'aleshores rei Juan Carlos I. També la persona que representava l'empresa nord-americana que va proveir els equipaments d'aquestes loteries era Manolo Prado i Colón de Carvajal, que era l'administrador del patrimoni de Juan Carlos I. Per tant, doncs, és molt clar que en aquest negoci de les loteries de la Generalitat hi va haver una connexió, hi va haver un interès en que es repartissin els grans beneficis que van imaginar que donaria el negoci de les loteries. Del negoci de les loteries en va derivar el que es va anomenar com el cas Casinos. Si us recordeu, l'any 1990, i era aleshores el director financer de Casinos de Catalunya, va anar al jutjat i va denunciar com des de Casinos de Catalunya s'havien pagat 2.000 milions de pessetes a Convergència, però també a diversos mitjans de comunicació afins a Convergència, com concretament en aquells moments La Vanguardia, concretament el Correo Català, concretament el Diari Avui, una cadena d'emissores que es deia Cadena 13. I el cas Casinos està absolutament relacionat amb l'adjudicació d'aquestes loteries a l'any 1986, tota vegada doncs, que Casinos era el principal accionista de la societat Luditec, de l'adjudicatària, en la qual també, insisteixo, hi havia interessos claríssims de l'entorn immediat del rei Juan Carlos I. Per tant, si haguéssim estat, crec jo, doncs un país mínimament normal, l'esclat del cas Casinos, en el qual el director financer, Jaume Sentís, se'n va directament al jutjat i explica tota aquesta trama de corrupció a canvi de l'adjudicació dels casinos. Casinos va finançar Convergència i diversos mitjans amb tants i tants diners negres, en efectiu. Crec doncs, que això raonablement hauria hagut de significar en aquell moment, a l'any 1990, la fi del pujolisme, la caiguda de Pujol, perquè és un escàndol absolutament inacceptable en un context europeu, en un context democràtic. No va ser així. Un cop més, doncs, la maquinària censora, la maquinària doncs, de silenciar i d'impedir que un escàndol d'aquesta magnitud arribés a l'opinió pública tingués les conseqüències doncs, que en qualsevol altre país hauria tingut, doncs va fer que el règim pujolista i concretament Jordi Pujol continués encara a la presidència fins a l'any 2003. Per tant, doncs, estem vivint un temps que hem perdut entre tots plegats per haver estat incapaços de fer front amb energia, amb duresa, aquesta corrupció que des del primer moment es va incrustar a la Generalitat a l'any 1980. En fi, jo com a periodista estic molt content per aquest auto del jutge José de la Mata, però a la vegada també estic realment trist en la mesura doncs, en què jo m'hauria pogut dedicar
com a periodista català he fet moltes altres coses, però he estat també durant 40 anys perseguint tota una trama de corrupció que com a català i com a periodista m'escandalitzava i em dolia. I, en fi, doncs, he dedicat una gran part de la meva vida activa i professional a intentar doncs, explicar, denunciar, desmuntar tot aquest règim corrupte dels que, en fi, doncs, com jo modestament, doncs, ens vam alegrar amb el retorn del president Tarradellas, amb l'aprovació de la Constitució, de l'Estatut, en fi, doncs, amb la fi del franquisme, de seguida, l'Estatut és del 79, l'any 80, les primeres eleccions, ens entra el senyor Pujol i fins ara, no? Fins ara, doncs, perquè encara que ell no hi fos a la presidència des de l'any 2003, però bé, doncs, és evident que Artur Mas, és evident que Carles Puigdemont i Quim Torra representen, en síntesi, els mateixos interessos que durant tants i tants anys ens han fet malbé el país. Jaume, una cosa. Sí. Ens queden només 5 minutets per acabar el temps. Això ha passat molt ràpid. Escolta, creus que això pot significar un autèntic canvi o que això pot ser el final del procés? El procés viu, òbviament, de la quantitat de diners públics, majoritàriament, que s'hi han esmerçat. No? En la mesura en què hi ha diners, hi ha procés. Per mi és molt important, òbviament, les pròximes eleccions, que no sabem exactament quan seran, però crec que objectivament en aquestes pròximes eleccions podria haver-hi un canvi de majories. Si això fos així, se'ls acabarien els diners i, per tant, s'acabaria el procés. Hi ha molta gent que està absolutament comprada i que viu del procés, començant per als mitjans de comunicació. La dinàmica perversa de finançar, subvencionar mitjans de comunicació, no només perquè diguin el que tu vols, sinó sobretot per callar el que no volen que s'expliqui, és per mi una de les claus d'explicar el procés. L'altra clau també, òbviament, el procés comença, ja hi he explicat la meva anàlisi en altres ocasions, en el moment en què s'imputa Oriol Pujol, que havia de ser el successor de la dinastia dels Pujol a la Generalitat. Això és l'any 2012. Estem a l'any 2020, han passat 8 anys. Tot acondueix que aquestes pròximes eleccions espero que hi hagi un canvi i que l'esquerra catalana no torni a cometre l'error de permetre que les estructures corruptes, com va passar amb el tripartit, es mantinguin i després puguin tornar a emergir com va succeir amb el retorn d'Artur Mas al poder. Doncs, Jaume, moltíssimes gràcies i, bueno, sobretot moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i, bueno, ens tornem a veure aviat. Quan vulgueu. Vinga, moltes gràcies i adeu. I moltes gràcies també a la gent que ens ha acompanyat avui. Moltes gràcies. Salut. Adeu. Adeu.